bona nit. Em posàreu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por, i ja ningú n'ha meditat. Després, tancar-ho l'ataúd. No vull que em vegin. A l'hora justa vull que a Burjassot, a la parròquia on em van batejar, toquen a mort. M'agradaria encara que alguna dona del poble isqués al carrer inquirint qui s'ha mort i que li donen una breu notícia. És el fill del forner que feia versos, més cultament encara, el net del major de Nadalet. Poseu-me ulleres. Gràcies.